Després de no poder competir per la victòria del Dakar l'any passat amb un Ford menys competitiu, Nani Roma enguany va a per totes. Correrà amb el Ford Raptor TU Plus, un vehicle fet a mida pel corredor de Folgueroles i que s'adapta a les seves necessitats. Bueno, és un cotxe V8, de motor benzina, amb unes suspensions Fox, tenim 380 mm de recorregut, un cotxe que està molt ben fet a nivell de xassis, a nivell de geometries, a nivell de conducció, l'hem pensat molt bé, per tant pensem que tenim un molt bon cotxe. Ford afronta el repte del Dakar amb la determinació de marcar un punt d'inflexió en la història de la competició. Cap equip nouvingut al desert ha estat capaç d'acabar com a guanyador en la seva estrena, però la confiança del corredor de Folgueroles cap al nou vehicle fa que aposti al complet per Ford. Si vols marcar la diferència amb coses, has de fer coses diferents. Si tothom anem amb les mateixes suspensions, més o menys els cotxes aniran igual. Si fem unes suspensions diferents i som capaços de saber-les treballar millor i fer-les millor que els altres, serem millors. El motor igual, per tant hem intentat agafar línies diferents de treball per intentar diferenciar-nos dels altres. Que ens hem equivocat? Potser sí, però a la vida si no fas coses diferents no ho saps. Els pilots ja coneixen el recorregut de la competició d'enguany, que es disputarà a l'Aràbia Saudita entre el 3 i el 17 de gener del 2025. Àlex Haro serà la mà dreta de Roma i el seu copilot durant la cursa. Jo crec que la primera setmana serà molt dura per començar. Tinc l'ull posat sobretot a les 48 hores, perquè la intensitat d'estar dos dies seguits competint a la mateixa posició, si obres pista, aniràs obrint pista dos dies. Jo crec que això s'haurà de gestionar molt bé. L'objectiu sobretot és això, fer una estratègia global, però sobretot pensar el dia a dia, fer un bon treball cada dia i sortir amb uns certs objectius aquests dies. Aquest serà el 28è Dakar que afrontarà Nani Roma, que ja té dues victòries a la seva esquena, la del 2004 amb motos i la del 2014 amb cotxes.